Són imatges de l'operació de la Guàrdia Civil aquesta matinada a dos prostíbuls i tres domicilis de Palma i Llucmajor. S'han detingut 20 persones i s'han decomissat 14.000 euros, a més de documentació i mitjans electrònics amb els quals presumptament clonaven targetes de crèdit i estafaven els clients. Entre els detinguts hi ha el presumpte cap de la trama. La investigació s'inicia arran de diferents denúncies en relació a cobraments a les targetes de les víctimes. Els investigadors pensen que són quatre organitzacions i cadascuna d'elles operava un local diferent. La manera d'actuar, però, sempre era la mateixa. Pues muchas veces el estado ebrio de los clientes para hacerse con el número PIN de la tarjeta bancaria, y una vez que el cliente estaba distraído le sustraían la tarjeta y realizaban cargos i consumicions que ell no havia realitzat. A l'operació d'aquesta matinada hi han participat 30 agents. La d'avui és la segona fase de l'operació Obsession, que es va desenvolupar ara fa uns mesos a la platja de Palma. En total s'hi han detingut 50 persones i s'hi han decomissat 56.000 euros. Se'ls imputen els delictes d'estafa, organització criminal contra el dret dels treballadors i trata de persones. Amb aquesta intervenció l'operació es dona per acabada.